Bona tarda. Com que no m'he preparat res, començo jo. Vinc al Parlament cansat, fins i tot una mica fastiguejat, però venint cap aquí deia que he tingut el privilegi de viure ja amb 68 anys moltes coses. Sí, la Gabriela, sempre és així. És de la CUP, sabeu. Venien cap aquí amb el cotxe junts i pensava en l'immens privilegi, malgrat els molts patiments, de viure 68 anys i haver viscut tantes coses diferents, diverses. I avui, en canvi, m'agradaria parlar del futur en el sentit de que rebem segurament l'home que està destinat a liderar la nova esquerra independentista que s'està configurant en el País Basc. I el rebem aquí a Barcelona amb ganes de dir-li que molta sort, que els seus paràmetres democràtics avui en dia són un llenguatge fantàstic, que l'acompanyem i que des de l'experiència del nostre procés l'animem a ajuntar-se en el camí dels pobles que volen ser lliures ara, en el segle XXI. No pensant en el passat i les rancúnies del passat, sinó mirant en un futur que ens espera, i aquest és el futur és el que ens guia. No volem ja més lluitar, ara m'estic enredant, però és igual, no volem lluitar més amb paràmetres del que vam ser o d'on venim, tot això compta. Però el que més compta a partir d'ara és el que volem ser en el futur. L'esperança de poder fer països nous, millors, amb societats més justes. Això és el que ens porta. I ell és un dels encarregats de portar Euskadi per aquest camí. Benvingut i gràcies.